gràcies per convidar-me a fer debat amb vosaltres i a tota la gent que s'ha pensat al debat i fer-se, a la gent que està muntant l'acte, tant cadires i tota la pesca, que sense aquesta feina doncs no es podrien fer aquests actes, sinó intentant ensaris per avançar col·lectivament i intentar generar estructures que siguin vàlides per totes. Les aportacions d'aquesta xerrada són a títol individual, doncs el nucli local de la PAN ha tingut aquest debat, sí que a vegades ho sigui en algun moment, però no són col·lectivitzades, encara que Pa Bages sí que molts cops ha fet la reflexió de quin sentit té que posem per fer postos institucionals i de què serveixen, però sí que és evident i cert que a nivell de moviment al Principat hi ha dues apostes molt diferents, hi ha una penya que està intentant treballar per generar estructures de poder popular i veure quan se n'en sortim, i una altra que directament treballa per la institució i està pues, fent legítim un terreny de joc que entenem que no és el nostre i que no està pensat per nosaltres. Fa molt de temps, i crec que és important començar per aquí, en Pac Bages vam muntar uns debats interns sobre quin sentit tenia que nosaltres doncs, estiguessin entrant posicions a l'Ajuntament de Manresa, tinguin un munt de reunions i que podíem avançar en aquest sentit. I una miqueta la reflexió que va sortir col·lectiva és que estàvem intentant jugar un terreny de joc que no era el nostre, que la institució estava pensada per unes poques per mantenir els seus privilegis, que no responia als ritmes de les classes populars ni dels moviments populars i que la nostra incidència allà estava molt limitada i no tenia gaire sentit perquè sovint estàvem doncs, netejant la cara de la feina que està governant les nostres institucions i que a més les ha pensat, no? Les han construït elles i que havien d'intentar pensar potser en la construcció d'una institució que respongués als ritmes i als tempos dels moviments populars, ja que la que està muntada doncs, és com si estiguessin intentant jugar a bàsquet o tant de futbol, seria impossible amb el que bàsquet, doncs. És impossible treballar en aquest marc, no està pensat per nosaltres, està fet pensat per mantenir els privilegis d'unes poques, de poder privar la persona de les persones, i una contradicció tremenda entre mercat i vida que no respon en cap cas a que el moviment popular pugui sobreviure en aquest joc. Però que així, doncs, no? Veiem com podem incidir i avançar algunes coses que al final acaben siguent gotades d'oxigen per sobreviure la nostra lluita. En aquest cas jo volia ficar com un parell d'exemples que són molt clars i que són contradiccions bèsties que acaben amb la ILP que la PAU va presentar al Parlament de Catalunya i que ja vam decidir no, que es va aprovar i era un treball nostre i com aquesta mateixa ILP doncs, assumia els límits de distribució i deixava gent que estava en assemblees fora, no, fora del marc d'acció d'aquesta ILP i ara mateix que això està ara passant factura al moviment i a més és fotut quan tu vas a denunciar un cas que queda fora no, de la nova llei d'habitatge i qui tens demanat diu que aquesta llei és vostra. Llavors, doncs, el ridícul és bastant bèstia i contestar és difícil. Però ficaré els exemples, intentaré ser molt breu perquè hi hagués fet el debat i així, perquè crec que com una mica de tard i tal i no em vull allargar gaire. Però ficaré un parell d'exemples que són com molt clars i ens les han de menjar amb patates perquè aquesta llei és proposada per nosaltres i per tant és legítima per nosaltres. En l'adjudicació de l'habitatge social, per exemple, la mesa d'emergència habitacional només té en compte a les famílies que tenen un ordre de desnonament de lloguer d'hipoteca per entrar en aquesta mesa d'emergència habitacional. Per tant, són lògiques de mercat aplicades a les dinàmiques institucionals i no té cap sentit no, que aquestes siguin les lògiques que estan imperant a la institució i que a més nosaltres assumim com a pròpies gairebé i defensem una llei que està, no, doncs, està portant-nos a aquesta situació. On només entre la mesa d'emergència habitacional que ha tingut un desnonament per hipoteca o per lloguer, però tota la gent que està o bé dormint al carrer o depèn que està doncs, llogant habitacions i si hi ha habitatges de merda que estan no, doncs, goteres, 5 filles i 3 adults en un pis amb habitació, gent que està compartint habitacions, gent que està dormint en un banc, no entra a una mesa d'emergència perquè no accedeix a l'habitatge per la via del mercat, per tant, queda absolutament exclosa la institució. Això també dibuixa com la institució està feta sota les regles del joc del mercat, no de les persones, per tant, la incidència aquí és limitadíssima i ens trobem nosaltres ara mateix en un 60% dels casos que entren a la nostra assemblea que la institució no pot fer-hi res. O sigui, no pot fer-hi res perquè, doncs perquè són, no? Que no existeix, són les invisibles, diguéssim. En aquest sentit, a més, les persones que sí que poden accedir a la mesa d'emergència habitacional veuran més fàcil accedir a un habitatge si tenen més ingressos. És a dir, l'administració, com si digués el BBVA, si té un pis de lloguer social i dues famílies que hi poden accedir, una que cobra 850 euros entre pirmis i mogudetes i una que cobra 300, prioritzarà que la família que cobra 800 euros accedeixi a aquest pis per tal de poder garantir uns ingressos per aquell pis. Llavors, al final, no, pues, la institució està pensada constantment com per recaudar, no, pues, amb lògiques de mercat i deixant doncs, la gent que fora de joc constantment. A més, l'Agència Catalana d'Habitatge té parc públic d'habitatge buit, o sigui, hi ha parc públic d'habitatge que està buit, hi ha gent que l'està ocupant perquè està sense sostre, llavors, quan aquesta gent ocupa
un pis de l'Agència Catalana d'Habitatge, l'Agència Catalana respon amb repressió. Vull dir, tenim companyes denunciades per l'Agència Catalana d'Habitatge, a més fica denúncies per penal i no per civil, per tal que hi ha antecedents penals, etc. Portes de ferro, habitatges habitatges públics, etc. Vull dir que al final les lògiques institucionals són constantment, doncs, o sigui, és igual negociar amb l'Agència Catalana com a BBVA gairebé, i a vegades les pràctiques són més sumbles inclús, i es creuen coses que són poc surrealistes, amb blocs ocupats per la PA, que la Sareb ha cedit l'Agència Catalana d'Habitatge, i hi havia un pis buit i ha vingut l'agència a ficar una porta de ferro perquè ningú hi pugui viure, i càmeres de vigilància perquè la gent no ocupi aquests pisos. Això, crec que amb el contracte de la Sareb i l'Ajuntament de Barcelona entrava en net la vigilància per part de l'administració pública dels habitatges per tal de no ser ocupats. No, com cedim constantment a qui mana, pues és bastant bèstia. I després, un altre cas que a mi em sembla molt heavy i que ens parla tota l'estona, i que a més en la llei de pobresa energètica es contemplava i sabien que passaria, i no, vam preferir aprovar aquella llei, i no estic, vull dir, no estic lajant a saco de la llei, encara que ho sembli, crec que té coses positives, però se'm demanava ser crític, per tant estic sent crític, i entenent també, i feia la reflexió, que el moviment popular no té la clau màgica que ho soluciona tot. Vull dir, el moviment popular té molts, no, doncs molts límits, moltes coses que no podem arribar, i cada assemblea ens trobem tirades amb coses on no sabem com, no, com podem treballar, garantir, etc. Vull dir que la moguda no va a la institució és una merda, el moviment popular és el cel, perquè no és així, si crec que el que ha de moviment popular és pensar quina institució crea que respongui als seus interessos. Però bé, bueno, era un apunt perquè crec que està sent com superbèstia amb la institució. Amb els temes de la pobresa energètica, la llei no recull què fer quan una família que està ocupant, per exemple, no té llum o no té aigua. Llavors, quan nosaltres anem a serveis socials i li plantegem hi ha una família que està visquent ocupant i no té llum, com podem respondre a aquesta demanda, no? Està aprovat que hi ha uns comptadors solidaris per les famílies, bla, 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 com podem fer-ho, això, no? Llavors, l'Ajuntament ens diu que sense el permís de la propietat per ficar aquest comptador no poden ficar aquest comptador a aquesta família. Per tant, ens trobem aquí una història, no? Doncs, novament, el mercat, la propietat privada, per sobre de les vides, l'institució no té marge d'actuació perquè tampoc assumeix el conflicte que ha d'assumir en aquest sentit, i ha de negociar amb la propietat, poder ficar un comptador de llum perquè una família de 6 persones tingui llum a cada seva el mes de gener. La propietat diu que no, ja sabem com són de dèspotes amb la BBVA, la Caixa, etc. I també les immobiliàries, evidentment. I quan diu que no, l'única cosa que pot fer l'administració és obrir un contenció judicial que pot triar entre 7 o 8 mesos, en el cas de Manresa, per demanar a un jutge que doni permís a l'Ajuntament per entrar en aquella propietat i poder ficar un comptador de llum. Per tant, no, és novament la burocràcia sense respondre a l'urgència, a l'emergència de les persones, tota l'estona de genolls al mercat intentant pidular que ens deixin ficar un comptador de llum solidari perquè una família pugui tenir estufa, per exemple, i cap mena de marge d'actuació més enllà del no podem i de la impotència. Jo no sé, jo estic parlant de l'estona de l'Ajuntament de Manresa que està governat per Convergència i Esquerra Republicana, no sé si l'Ajuntament és un govern en companya que estan podent trobar triquinyometes per jugar amb això, i si és així, pues que l'expliquin, però vull dir que no estic intentant ficar tots els ajuntaments aquí dintre. Però sí que ens creu moltes més coses, no? Pues la gent sense papers, evidentment, no té cap mena d'accés a serveis i ajuts, la penya que no porta més de 6 mesos empadronada a Manresa pues tampoc pot accedir a res, la penya que està per un PIRMI però se'n va a treballar un mes al Marroc perd el PIRMI directament. Vull dir, tota la lògica legal i institucional està pensada al final perquè la gent que està més fotuda, els més populars, no tinguin garantia d'absolutament res. I el moviment popular tampoc és en si garantia de tot això. Vull dir, amb les coses que ha fet des de la PAU, no? Des de l'obra social, on tenim 6 blocs ocupats, 63 famílies estan visquent blocs ocupats, una escola popular, una escola popular feminista, etc. Amb tot això no estan garantint el dret a l'habitatge. Vull dir, estan visquent precàriament, amb por, vull dir que no és en plan de, bueno, com ho podem fer, ho fem nosaltres, perquè no tenim la vareta màgica i perquè ens trobem límits constants de la nostra actuació i de com treballem les famílies. La reflexió, no? O sigui, per mi la història és que la institució és un terreny d'això que està pensant per nosaltres, que podem jugar en camp contrari i treure alguna cosa que sigui positiva, doncs jo què sé, amb la IDP hem aconseguit com tenir més oxigen, poder allargar els casos i tenir més marge de moviment, però sí que és cert que n'hi ha tants reglaments com hi havia abans, perquè moltes poden aturar per la via dels jutjats, aturar-los vol dir aplaçar-los durant 7 o 8 mesos fins que
aconseguim un habitatge social per aquella família, vull dir que tampoc és la panacea d'absolutament res, però sí que la cosa més positiva que estàvem madurant, no, des de Pac Baix i la Tia Trobada que vam fer per treballar això, és que estàvem aconseguint amb aquesta incidència política ficar la llum de contradicció de la institució a la llum pública. És a dir, quan nosaltres entràvem en una moció i aconseguíem que sigués un titular al diari, l'alcalde nostre, que és un convergent fastigós, dient que a Manresa doncs, ja hi havia més desnonaments, no? I ells ho consent, al cap de 3 mesos hi havia desnonaments. I nosaltres podíem doncs, ficar força i deixar clar que hi havia una contradicció evident entre el que estava planant a dintre, el seu marge d'actuació, i el que estava passant al carrer. I això ens donava com eines per fer evident que la institució no funciona ni respon pels interessos de les classes populars i que igual s'han de canviar les normes del joc. Jo crec que com ho deixaria aquí, crec que l'important és que pensem totes quines estructures pensem de poder popular, quina institució no la creiem perquè respongui aquests no, els interessos de les classes populars, etc. I crec que és guai que amb les reputacions i tota la pesca hi haguin preguntes i generin més debat, que no pas com un monòleg, que és una mica de volum, diguéssim. Sí, no.